Roc Massagueu, Consumerola, què tal? Molt bé, Mariola, com estàs? Bé, mira, doncs aquí pendents del que ens diu el govern català aquí en roda de premsa, treballant conjuntament amb els serveis informatius. Jo parlava de Skype i també la Marta ens parlava de House Party, però tu el que fa servir molt és Twitch, no? És aquesta plataforma d'Amazon. Sí, s'ha de dir que és una plataforma per fer emissions en directes que no està pensada tant per parlar amb altra gent, és a dir, és més per una comunicació unidireccional. Tu emets alguna cosa perquè la gent ho vegi, sí que poden comentar, però no està pensat per interaccionar o per xerrar, com podria ser Skype o aquestes altres que has dit, no? Però en tot cas serveix, i l'estan fent servir moltíssim, molts creadors de contingut, perquè és molt consistent, perquè té molta audiència i perquè funciona bastant bé. Explica'ns una mica 4 claus perquè entenguem què és això de Twitch, vosaltres que ja esteu avasats. De fet, no sé si, suposo que la tarda-vespre és el moment àlgid de Twitch, no? Sí, bé, ara mateix qualsevol hora, però sobretot la tarda vespre sí. Ara realment la gent està, òbviament, per les circumstàncies en les que vivim, estan més enganxats i consumeixen altres hores, però sobretot sí, la tarda-nit serien les millors hores. Bàsicament és una aplicació en la que tu pots emetre el que vulguis. Pots emetre el que estigui gravant una webcam que tinguis, o fins i tot la càmera del mòbil, simplement amb el mòbil ja pots emetre per Twitch, o també el que es fa molt són videojocs, per exemple, o sobretot videojocs i webcams en la que la gent parla o fa altres activitats. Però bàsicament és una plataforma en la que tu entres, busques segons la categoria que vols, és a dir, vols buscar gent que està explicant coses, vols buscar gent que està parlant de medicina, de menjar, de gastronomia, de música, del que sigui, o videojocs. Dintre de videojocs pots decidir quin joc vols veure i et surt una llista de tota la gent que en aquell moment està en directe. Tots aquells vídeos que estan en directe, un cop s'acaben, es poden veure com si els veiessis a YouTube, és a dir, repujats, i els pots tornar a veure. La gent pot comentar en temps real, poden comentar en un xat que hi ha, i també interaccionar d'altra manera, també es poden donar, es poden fer donacions i subscriure's i donar diners al creador de contingut, però bàsicament és com si diguéssim YouTube en directe, per entendre'ns i per explicar-ho ras i curt. Jo crec que s'assembla més al televisor, Twitch, que no pas YouTube, no? Perquè un cop et poses en la pantalla veus tot com si tinguessis tot de teles, no? I dius, vaig a triar, a veure que... No, és com si estessis fent zapping, de fet, no? O sigui, però igual algú et trobes una noia de cop parlant a càmera i fent allò de ASMR, també. L'ASMR, sí, exacte. Després hi ha un altre que de cop està explicant la seva vida, no? Vull dir, igual té 2 persones que l'estan mirant i el pot mirar qui vulgui, però és algú que està explicant coses casolanes, no? Que està parlant o fent una reflexió en veu alta, no? Hi ha de tot, realment, i aquesta és la gràcia. La part és que tu pots seguir a creadors en concret, et pots subscriure o pots seguir a creadors que tu vols i t'avisa cada cop que entren en directe i vas a veure els que a tu t'agraden, o també pots entrar com qui entra a 150 canals de televisió i dir, a veure, què m'interessa ara? A mi m'interessa Minecraft, doncs busco Minecraft i tinc tota la gent que en aquest moment està fent Minecraft. O a mi m'interessa música, o consells de salut, o consells de viatge. Doncs cliques això. A més, des de fa pràcticament un any, també tenim català a Twitch. És a dir, que tu pots filtrar per català i dir, vull que només em mostris gent que estigui en directe ara i ho estigui fent en català, o en danès, o en anglès, o en castellà, el que vulguis, i pots filtrar tant per categoria com per videojoc, en el cas que sigui un videojoc, com per llengua. I, per tant, la gràcia és que pots veure una televisió sempre en directe, o sobretot en directe, de gent que en aquell moment estigui compartint el que sigui. twitch.com, aquest és el nom? No, .tv, perdó, .tv, twitch.tv. Sort que tinc un especialista. Bé, si ara aquesta tarda em vull fer un Twitch, és fàcil, o sigui, què ets a fer? A veure, explica-m'ho. Has de crear un compte, que això és molt senzill, només has de posar un compte de correu i ja està. Ho pots fer des del mòbil, hi ha una aplicació de mòbil, hi ha una aplicació també de televisió, tot i que l'aplicació de televisió no et permet emetre. Des del mòbil mateix o des de l'ordinador et baixes l'aplicació twitch.tv. Crees un compte, que és un moment, només hi has de posar un email. I un cop has fet això, des del mòbil, per exemple, hi ha un botó que posa començar a emetre. Apretes i agafa el micro del mòbil, la càmera del mòbil i ja estàs emetent. No necessites res més, igual que amb Instagram o igual que amb Twitter, és molt senzill començar a emetre. Si ho vols fer des del PC, necessites un programa intermig, n'hi ha de gratuïts, com per exemple OBS, O, B de Barcelona, S, Studio, aquest és gratuït i et permet escollir què pots posar. Doncs posar una webcam, pots posar un videojoc, pots posar gràfics, pots ajuntar diverses persones que estan parlant per Skype, etc. Pots, composar una mica la imatge del que vols emetre i simplement ho emets. I a partir d'aquí, en el moment que emets, tens el xat al costat, t'apareix a l'aplicació el xat del que t'està dient la gent, pots interaccionar amb ells, la gent et pot seguir, la gent, si tens el programa d'afiliat, és a dir, quan has complert
certes condicions i portes un temps fent-ho, pots fins i tot cobrar per aquestes emissions que estàs fent en directe. Doncs mira, m'ho has explicat tan bé que encara m'animaré a fer aquí Twitch. I tant! Tu faries bé, Mariola, tu faries bé.